que era el 50 aniversari de la mort. I ahir a Musafes hi havia una festa. I va anar Henry Ford, el jefe de Ford. I en això que va estar Henry Ford ahir, i ahir de francès, que Rita, i arriben els què passa? Francès, no sé què, siguen a parlar, tot això, i s'ha dit, ostres, a què pensem nosaltres? Si això es té. Així treballa por Chapa y Pintura, no? Ah, sí, bueno, el de Chapa y Pintura, sí, pero... Hòstia, va veure-lo! Se'n van estressar ell, Francesc, que es diu veure. Bueno, Rita, casallera, filla una puta, no sé què, Francisco, què passa, res, no sé què. I Tante. I abraçant-se. I quan s'acaba la festa, se'n va a l'estrep. Quan s'acaba la festa, va Henry i li diu a Moro. Mira, Moro, pasa, Henry. Diu que... No estaba grabando. Joder. Ahí, siempre tú que lo dije. Vale. Sí, Moro. Bueno, tuyo, es que con ese esos bichos tenemos cuchilla. No contará. Moro, ¿tú cómo es que conoces a la noche? Yo, porque yo conozco a todo el mundo. A todo, al Papa, hasta el Papa. Calla, ¿por qué te conoces al Papa? Jo conec el Papa, jo vaig ir al Vaticano, m'obrin les portes i m'hi que ja sou de fora. No te burles de mi que te despediré, fa. Mira, jefe, agua a Roma y yo visc en el Papa. Se'n van a Roma els dos, Moro i Henry. I això, quan arriben ahí, toca el Vaticano. Què? Sou Moro! Vaya. Moro! ¿Qué pasa? No sé qué. Se trae una pistola y se toca. Moro, no sé más. ¿Qué es de agua, cabrón? Y no sé qué. Sí, igual de salado, tío, no sé qué. Caguen, diu, Moro. ¿Qué vas, a veure a Bene? Diu, sí, a Bene, vaig a veure-lo. Abrir la porta. ¿Qué pasa, Vejestorio? Ya fa, me caguen tu, Moro, yo me caguen, tío. No pares, no pares. ¿Qué te supera así, tío? Es un Henry que no se cree que yo isque tú al balcó. ¿Que no? A mí, pero així, mira, veuràs. Fem una eixida, tu, érem uns hombros així, i veuràs. No, primer eixes tu. Vale, s'obre el Papa, ix al balcó, tu el públic, Papa, vene. Se fa Benedicto. Esa de los capanes Moro. Tu esa, tu. ¡Es Moro, wow! ¡Mira, Moro! La gent ja tira focs artificials i ficarem Moro. Pintura! I tot, uah, mare meva, és Moro! I seguia ell el Papa, no sé què, agarrant l'oixina del cap. Aquest Déu Benedicto, no sé què. I en això que està asomant-se al balcó i ve que Henry Ford un cop desmallat. I se n'abaixa corregués Moro del chino. Se n'abaixa corregués Moro. Oye, Henry, ¿qué pasa, loco? ¿Qué pasa? Home, que conegues al Papa me pareix molt bé. Diu, però que el xino de costat me pregunte. És el que està al costat de Por Chapa y Pintura? Contale.